Ja sabeu que l'enjoc, el futbol, és un dels principals protagonistes. Evidentment, el futbol català, la segona B, la tercera divisió, la primera catalana, el futbol femení, el futbol de base. És per això que teníem ganes ja de tenir aquí l'Andreu Subias, el president de la Federació Catalana, el màxim representant del futbol català. Senyor Subias, benvingut i molt bona tarda. Bones tardes a tots i felicitats. Molt bé. Arriba vostè del miniestadi, si no m'equivoco, on ha viscut la derrota del Barça B contra el Mallorca. Avui no ha portat sort al filial d'Eusebio. No, és que tampoc no es tracta de portar sort, es tracta d'estar. Escolti, li volia començar preguntant per aquí. Costa molt estar a tot arreu? Estar al Camp Nou a vegades, estar a segona divisió, estar a un partit a segona catalana, estar a un partit de juvenils, estar a un futbol femení? Bé, sí, costa molt estar a tot arreu on voldries, no? On vol la gent, que és la meva obligació, no? Poder estar on tothom volgués, no? Però intentem portar un equilibri amb la importància dels fets que es poden anar, en aquest cas, succeint a la federació, intentar estar al seu lloc, no? Ara, en aquest moment, hi ha un partit de primera divisió, Espanyol-Getafe, però no és pel partit en si, sinó que és pel fet d'avui, de l'homenatge que fan al futbol femení, el que és l'Espanyol, i en canvi estic aquí. Li agraïm especialment, doncs, molts dels clubs catalans, quan van saber que venien, vostè que sap que nosaltres anem a tots els camps, tenim contacte amb molts clubs, ens deien, sobretot, pregunteu-li pel tema de les inspeccions de la Seguretat Social. I vull començar per aquí. Hi ha alguna novetat? Per exemple, aquesta setmana el senyor Luis Quiñonero, el president de l'Associació Esportiva Prat, deia, com això continuï així, el Prat haurà tancat. Tan greu és? Bé, el principal problema que tenim amb això és que el futbol forma part de l'esport, esport català, esport nacional. Estem dintre de la llei, dintre del reglament i dintre dels que estan per damunt nostre, no? En aquest cas, el president de la catalana, que sempre és com a tot, no? Tothom intentem agafar-nos càrrecs i responsabilitats i buscar solucions a molts temes. Aquest és un tema que no tenim la solució, no tinc la solució, no forma part ni els del futbol, tenim la solució sobre aquest tema, no? Som uns més i els càrrecs nostres ens diuen que hem de gestionar la part esportiva. A partir d'aquí ens ha sortit aquesta problemàtica a tot l'esport català, a tot l'esport, des de tots els àmbits, des de qualsevol federació com la nostra. Tota entitat privada, jurídica pròpia, té una responsabilitat i jo la tinc sobre la federació, no la tinc sobre els clubs. Aunque l'hem agafat des d'un principi i el futbol creiem que possiblement ens tenim el problema més greu, amb unes inspeccions obertes, amb uns clubs històrics implicats, i per això vam agafar la cosa des del primer moment i no ens hem arrugat aquí, no? Però no podem anar més enllà, no puc prendre decisions, no puc agafar els meus comitès, no puc crear reglaments, no puc fer lleis, no puc. Podem ficar pressió? Sí, però la pressió dintre de la societat, al món de l'esport en general, és molt difícil. I sobre la pregunta, sí, és un tema greu, és un tema socialment molt greu perquè no estem preparats per això. Hi ha clubs implicats amb inspeccions obertes i aquí és on hi ha el problema més greu. Estem intentant solucionar que no passi a cap més club sense que hi hagi una nova llei. I això ho aconseguirem, estic seguríssim, pel futbol i per tot el món de l'esport. Potser el futbol aquí s'ha mogut més i jo he sigut o la meva junta o la federació que ha tingut que aguantar més la pressió sobre aquesta obligació. L'hem agafat i no hi ha cap problema, no ens hem escapat i ho hem liderat i Madrid ja us dic que a partir d'ara s'ho pren molt seriosament perquè l'esport català, el que està passant, ha dit que passaria i ara en aquest moment és una realitat, no? Però és real que hi haurà moltes dificultats a molts clubs amb inspeccions obertes per motius en raó o sense i que ara
tenim una dificultat a què passarà amb aquests clubs i amb les persones que l'estan dirigint. Passen 5 minutets de 2:15. Saludem a aquesta hora els oients de FEM Girona que s'incorporen a l'enjoc després d'haver viscut la transmissió que ha fet el Josep Guardiola i tot el seu equip del Córdoba 2, Girona 0. Què li sembla, senyor Subies, aquesta associació que han decidit fer els clubs de tercera divisió per defensar una miqueta els seus interessos, en especial en aquest cas per aquestes inspeccions? Bé, és el mateix. Cadascú ens dediquem a el que ens hem de dedicar. O li sembla una bona iniciativa? Sí, totes les iniciatives que siguin... Com que ja venim d'aquest món, no és la primera vegada que passa això. N'hi ha hagut a nivell més inferior, en femení, en futbol base, amb entrenadors, amb àrbitres, amb associacions establertes ja per territori que hi són. Està bé que es formin, que parlin, però en definitiva els problemes... El futbol és molt més global, la tercera divisió està dintre del futbol, són categories nacionals, decisions que depenen d'Espanya, algunes, i tot ajuda a que hi siguin, no? L'important és que es consulti molt bé les coses abans de fer-les, abans de parlar-les, que no es calentin molt abans que la cosa no estigui ben clara i ben documentada. Ja vaig parlar amb ells i qualsevol cosa que els puguem ajudar. Estem a la seva disposició perquè sé perfectament tot el que volen i algunes coses que poden ser, que depenen d'ells, i algunes que depenen d'altres. Amb aquest procés que viu el país, pendent de la famosa consulta, vostè, com a president de la Federació Catalana, veu més a prop que mai de poder competir la selecció internacionalment? Bé, una cosa és el que vol Andreu com a persona i l'altra cosa és el que la realitat no et deixi avançar més de lo que... Perquè cada vegada que penses més enllà i vols fer coses més enllà, la realitat et posa a lloc, no? Garantir avui en dia el que tenim trobo molt més difícil i molt més complicat del que pugui passar. Ens costa molt mantenir el que tenim, ens costa molt mantenir competicions, la Copa de Catalunya, un simple partit de la selecció costa lo interminable. Som catalans, mai estem contents en res i ho volem tot. I jo crec que el primer que hem de fer no és temps d'herois, és temps de lluitar o de treballar tots junts per un camí. Jo crec que els que passem davant, que tenim aquesta responsabilitat, hem de primer mantenir el que tenim i preparar-nos i aprendre per estar preparats per en qualsevol moment vingui el que vingui, no? Crec que estem totalment preparats per assumir qualsevol repte. L'últim seleccionador, el senyor Johan Cruyff, va abandonar el càrrec, el seu últim partit va ser contra Nigèria. Quins plans tenen? La gent té ganes de saber qui serà el seleccionador de Catalunya. I jo també. A veure, no, sempre hem dit que aquesta activitat, i més ara, tal com està el país, no, que tenim activitats més lliures, més independentistes, que podem expressar-nos, que podem fer, el dia a dia vivim, no? Aquesta sensació de que som una mica més lliures, només puguem fer coses, no? Però el partit de selecció és una cosa que, primer que tot, a Catalunya el govern no té diners. Segon, la televisió no té diners. Les seleccions han de viatjar, és un partit per Nadal. Les plantilles dels cos tècnics i la part esportiva de Barça i Espanyol tenen uns plànings. No sé què és el primer, no? O el país, o el partit, o la selecció, o no, o l'entrenador, o no. Tot això és el que una persona, com en aquest cas en aquest cas el meu, no? I la federació ha de decidir, no? El primer que farem és, demà tenim una reunió, i és que per dir que hi haurà partit. Montem partit, tornarem a buscar selecció, buscarem pressupost a càrrec del futbol català, perquè és així, els clubs modestos paguen aquesta festa, no la paguen ningú més. No em puc permetre el luxe que vagi malament, no? No puc portar a Argentina perquè no tinc diners, no puc portar a Brasil perquè no en tinc. És simplement així de senzill, no? Què l'hem de fer? Sí, que en piques Barça, Espanyol, la televisió i la Generalitat em diguin endavant, doncs el farem, anem de la mà. A partir d'aquí buscarem entrenador, buscarem una selecció, buscarem un estadi, i a partir d'aquí, entre tots, haurem d'intentar trobar una bona data, trobar un bon lloc, i que la gent de Catalunya
apoyi i participi, no? Que és el que sempre m'intenten fer. Però eixirà tot, haurà entrenador i segur que trobarem trobarem un bon entrenador i una persona molt catalana. Aposta més per una opció més mediàtica, per algú com Johan Cruyff, que va ser una notícia molt important a nivell mundial, o per alguna opció més austera, més modesta? Més del meu estil. Més modesta, més austera, més catalana i de sentit comú total, amb la realitat de la vida, del país, del nostre futbol, molt implicada, perquè creiem que és el càrrec que defenso jo i creiem que és la persona del nostre estil. Catalunya, mundialment, és cert, ens fa falta, ens convé, però crec que durant aquests dies ja mundialment ja ens coneixen. A partir d'aquí el que hem de fer és casa nostra, portar-la bé, ser molt ordenats a casa nostra i implicar-nos molt entre nosaltres. Ja fa 2 anys i mig que és president de la Federació Catalana de Futbol. Quina valoració en fa? Digui'm alguna cosa que creu que ha fet bé i amb alguna cosa que ara tiraria enrere i ho faria diferent. Bé, la veritat és com si cada dia juguessis un partit de futbol, no? Estàs cansat. Cada dia acabes molt esgotat per la proximitat i per la realitat que tenim al nostre dia a dia, no? Vols entendre tothom, el vols comprendre, vols trobar solucions i, a més, vols crear una federació del segle XXI, vols que el futbol nostre sigui totalment transparent i s'ha de créixer en molts àmbits. Formació, arbitratges, tecnologia, reglaments, protecció als nens, lleis i reglaments als pares. Hi ha moltes coses que s'han de fer i moltes coses que s'han de canviar i coses que fa molts anys que estan fetes, però la vida està canviant i el món està canviant i la realitat que tenim al nostre dia a dia és que la joventut que està creixent és d'un perfil diferent, són persones molt ben preparades amb el dia a dia i de poc diàleg, com tots els nens que tenim al revoltant, però són persones que estan molt ben informades. Crec que hem d'anar cap a la transparència total, com vosaltres feu, que és la informació, el detall, la tecnologia, la televisió, les webs. És el futur que tenim i aquest és el camí principal. El que ha passat aquests 2 anys i mig, doncs en principi he pogut realitzar quasi 100% el que tenia la il·lusió amb els meus companys de poder implantar, que és quan tens més ganes i més il·lusió que és quan entres, i ara és temps de planificar molt bé el present i el futur a 3 anys vista, intentar-lo equilibrar i donar una solució a la que sigui, però donar una solució a llarg termini, que no les pròximes persones que vinguin a la catalana es troben amb les dificultats, en tots els sentits, no? Econòmiques, de gestió, capritxoses, i sobretot que pugui quedar unes bones bases i uns bons pilars, que és el que ens fa falta, no? Que la Federació Catalana de Futbol, com ja m'han dit a Madrid, després de nosaltres eres el més important. Alguna cosa, que veig que m'ha driblat una miqueta, que li agradaria haver fet diferent? Haver fet diferent? Possiblement diferent no, però que m'agradaria és que la gent, i abans he dit que som catalans i no estem d'acord en res, que sobretot entre nosaltres ens protegim. Ens hem de protegir, ens hem de cuidar, no perquè jo sigui president o hi hagi coses que es fan malament o no agradi, no es tingui prou d'informació, siguin qüestionades cada dia del nostre dia a dia. Crec que això no ens ajuda a millorar. Igual que crec que un directiu no ha de qüestionar el seu entrenador cada dia o el seu entrenador el seu jugador cada dia. Crec que amb paciència i crec que ja ho hem demostrat, no? Que som persones molt normals, aunque estem en molts àmbits i haguem de ser i haguem de lidiar amb moltes situacions que no són les nostres, confiança. Que la gent tingui molta confiança en nosaltres per a portar el món del futbol endavant i que aquest país pugui continuar amb el camí que està marcat. És un moment, senyor Subies, de crisi global, especialment també a l'estat espanyol, a Catalunya, una crisi que afecta, com vostè sap millor que ningú, als clubs del futbol català. Està preocupat per situacions com, per exemple, la que hem viscut aquesta setmana amb el Palamós, que comptava amb uns diners d'uns patrocinadors, ha fet un equip realment ambiciós i ara veu que no té diners per pagar... No sé si és culpa al Palamós, si culpa al patrocinador,
patrocinador, però aquesta crisi que ofega una miqueta el futbol català i que menys a poquets equips no els deixa tirar gaire endavant, el preocupa? Sí, bueno, això ja ve de fa uns quants anys. L'important és, sobretot, ser directiu avui en dia al futbol és la part més important d'una entitat. La seva preparació, el seu pressupost, la seva junta, els seus objectius és el més important de tot. Si això no està clar i no està ben marcat, qualsevol club de qualsevol entitat es pot trobar amb dificultats, no? Hem passat per les dificultats econòmiques de les institucions, dels patrocinis. La crisi ja porta 4 o 5 anys que el món de l'esport l'està suportant, no? Cadascú ha de trobar el seu lloc, cada club, cada categoria, cada entitat ha de trobar el seu lloc, i això forma part de les directives. Jo puc dir el que poden fer o puc parlar com s'hauria de poder gestionar l'entitat, però és important saber el que es fitxa, com se fitxa, quina garantia tens, quina no. I l'esport i el futbol en aquest cas és difícil, no? Planificar una temporada d'un pressupost, quan acabes una, al mes de juny ja començar a fitxar amb un pressupost, és molt difícil. Però vinc d'aquí, vinc d'aquest món, el conec perfectament i ser president és un dels càrrecs més d'usos que té qualsevol entitat. Per això sempre els dic que us heu de preparar, heu de saber molt bé el que teniu entre mans, no us podeu comprometre més enllà del que podeu fer i heu de tindre plan B, plan C i plan D, perquè si no les entitats passen per dificultats, no? I les juntes acaben sent directius unipersonals i això avui en dia és molta il·lusió, però tothom saber on està. Preocupa, però la responsabilitat és de cada directiu que ha de saber molt bé en cada moment el que està portant entre mans. Acabo amb 2 qüestions. La selecció catalana va disputar la Copa de les Regions UEFA, la selecció catalana amateur, va estar un pas només de ser campiona d'Europa. Ara Catalunya organitzarà la fase estatal, aquí contra Balears, contra Aragó, del 6 al 8 de desembre. Li han presentat ja candidatures, sabem on entenc que encara no sabem on serà, però sí que podem anar fent-nos una idea d'on pot ser? Bé, no hem presentat candidatures, jo suposo que tant la femenina, que es toca a Catalunya a la primera fase, com cada any en toqui alguna, i l'amateur, que és la primera vegada que ho farem, la portarem al lloc on tinguin ganes, on creiem que serà 3 dies de futbol i on creguem que el club o la localitat o la comarca o la persona que ens ho planteja s'ho prengui amb molta il·lusió, perquè és una selecció que hi tinc molt carinyo, és una selecció que és, diguem-li, l'últim pas per clubs, per jugadors i per Catalunya de poder representar algo que és oficial, no? I que en aquest moment és molt difícil fer-ho a vegades a Espanya i fora d'aquí, no? Buscarem un bon lloc, buscarem bona gent i crec que farem una bona eliminatòria. Intentarem trobar un bon lloc. I acabo, està satisfet del nivell dels equips catalans a segona B i tercera? Li dic perquè a vegades quan arriba a final de temporada tenim moltes opcions al play-off i sembla que no és el format que millor ens va, perquè no acaben de pujar tots els que voldríem. Evidentment voldríem que pugessin tots, però no ha començat malament la temporada. Ara ho explicàvem al Roger, que l'Olot s'ha col·locat quart al grup de segona B. Sembla que tornem a tenir un grup cinquè a tercera força potent. Està content com a president? Sí, el més content de tot és que pugin equips i no en baixi cap. L'any passat no em va baixar cap, els descensos compensats és el pitjor, ho he viscut amb el meu club i esperes fins al mes de juliol per a planificar plantilles. El nivell és molt igualat. Hem de pensar que abans sempre hi havia clubs molt potents a segona B, on els play-offs eren potents per nosaltres i algun equip sempre donava la campanada. Però avui en dia el futbol català està molt repartit. Hi ha molts equips de segona B, plantilles de tercera divisió molt igualades, això vol dir que els jugadors estan molt repartits i pot ser que arribant als play-off no tenim equips supercompetitius per competir si hi ha equips com Andalusia, com València, com el País Basc, que hi ha 2 equips molt forts i la resta són equips inferiors, no? Aquí a Catalunya està molt igualat, els equips estan molt igualats, són molt competitius en una lliga
però potser amb els play-offs potser ens falta tenir aquest plus d'equip superpotent català, no? Que fins ara no l'hem tingut aquests últims anys. Molt bé, Andreu Subias, president de la Federació Catalana, moltíssimes gràcies per la visita i sobretot molt bona sort en aquest partit que juga dia a dia amb la feina que ja ho sap vostè millor que ningú, que en té molta per davant. Moltíssimes gràcies i fins la propera, que vagi bé. Molt bé, moltes gràcies.